Ja ho sé, això. Vull dir que ho he sabut sempre. Però encara que hagués fet com en Shu, com en Marumaru i els altres, i hagués recuperat la meva ombra, segurament no hauria canviat res i tot seria igual. Encara no era el moment. Però... Sí, ara és diferent. Jo lluitaré contra els éssers superiors. Carregaré amb el destí de la humanitat. Després de lluitar contra les tenebres, vaig mirar de trobar altres maneres de fer servir l'ombra. Altres maneres de fer servir l'ombra? Exacte. Per preparar-me pels combats que havien de venir. Llavors, ja pensaves que algun dia apareixeria un enemic més poderós que les tenebres? Sí. I és per això que m'he entrenat. Oh! Què ha sigut, això? Han aparegut uns dracs a sobre el complex. Els passo al monitor. Darrere hi apareix un altre enemic! Quantes forces tenim que estiguin preparades? 15 ombres negres del tipus 6. I de les Lepnir? 5. S'ha completat la reparació de les unitats danyades, però... No tenim prous pilots, oi? Contacteu amb la divisió de tecnologia, que em passin 5 ombres tipus 6. A les seves ordres. Éssers superiors. Escolta, Jiro. Ja ho sé. Ara que estan exclusivament pendents de la batalla, tenim moltes possibilitats de fugir. Però... Però què? És molt perillós! Ara el més important de tot és passar-li a en Shu tota la informació que he recopilat. Doncs aquest pas als laboratoris de Rosenkreutz quedaran completament destruïts. Els Sleipnir que hi havia aquí no han sortit a atacar. Per mantenir l'ordre, tenen la resta de les forces escampades per diverses ciutats lluitant contra els éssers superiors. En poques paraules, que aquí per lluitar l'únic que queda és en Logi, no? No em fa gens de gràcia liar-me amb els de Rosenkreutz, però si destrueixen aquest lloc tindrem problemes. Ja saps que tot el que investiguen aquí serà vital per lluitar contra els éssers superiors en combats futurs. Sigtrifa! No t'ho consentiré! Per això hem d'informar en Shu de tot plegat. Pensa que és una manera de guanyar temps. Oh! És inútil que t'intenti parar els peus, oi? El meu germà, l'Omega, era igual. Primer hem de sortir d'aquí. Et sembla bé? Sí, però primer hem de pensar la manera. Però es pot saber per qui em prens, Jiro? A veure si ens vigilen com Déu mana. Perfecte! Ets una passada. Vinga, va, no t'adormis, anem! Sí. Fins quan penseu seguir amb això? Molt ben fetes, aquestes joguines. Però... Amb això no hi tens cap possibilitat contra nosaltres. I per què no et deixes estar de xerrameca i m'ho demostres d'una vegada? Tu mateix. Ara jugarem una miqueta. Això s'ha acabat massa ràpid! Tens raó. Com? Una estratègia impressionant. Però no n'hi ha prou! Merda, no hi sóc a temps!
Un Sleipnir. Però qui el controla? Loki, em reps? Giro. Aquests deixa'me'ls a mi. Dos més i prou. No funciona. Però tot i així, quina manera de fer anar un Sleipnir a la primera. Comparat amb les ombres, fent això és bufar i fer ampolles. Gungnir creixent! Com pot ser? Poca cosa, el que em pensava. I si juguem a un joc? A un joc, dius? I tant. Què us sembla si m'aconseguiu fer ni que sigui una sola ferida, us dono la possibilitat de viure una mica més? Si no ens hi juguem alguna cosa, no té gràcia, no? Deixa't estar de gràcies! Ho dic de veritat. Està decidit! Odin! Ostres! Quina llàstima, s'ha acabat. Giro!